Jo sóc l'Elio, del projecte Brucas. Brucas ha nascut aquest any. És un projecte tèxtil que busca connectar-se amb la coherència i amb la incidència en el món social des de les possibilitats. El primer producte que ha tret Brucas són leggings curts, aquest és un exemple. Són dissenys que estan inspirats en persones i llocs de la meva vida. Estan confeccionats a top manta i es treballa amb material reciclat. Juntament amb aquests productes i sudaderes, les trobareu aquest Nadal a partir del 16 de desembre, la 8a edició de la Fira de Nadal de Plaça Catalunya.